Convidades 3. Carina Gibert, catedràtica, directora del Centre de Recerca en Ciència de Dades Intel·ligents i en Intel·ligència Artificial de la UPC i degana del Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya. Per què centres la teva activitat i investigació en ètica i intel·ligència artificial? Doncs mira, perquè fa molts anys, quan vaig començar la meva carrera acadèmica, em vaig centrar en fer recerca en com la intel·ligència artificial podia millorar els processos de dades, que jo estava en un departament d'estadística i sempre he fet una recerca així a mig camí, i a mesura que les aplicacions d'intel·ligència artificial han anat agafant més espai, s'ha fet més palesa la necessitat urgent de tractar els aspectes ètics, perquè estem parlant d'una tecnologia que té moltes potencialitats, que impacta les persones i no tothom l'està fent servir amb les precaucions que serien d'esperar. Com a assessora de la Comissió Europea en matèria d'intel·ligència artificial i ètica, com consideres que es poden traslladar aquestes directrius ètiques a la norma legal? Doncs mira, això és una cosa que no és tan immediat, no? Perquè de fet l'ètica no és un aspecte legal, o sigui, l'ètica al final surt a grans consensos entre les comunitats i entre els ecosistemes que entre tots ens posem d'acord per decidir quins usos acceptem o no acceptem de diferents coses, del ganivet, al principi de tot del desenvolupament de la nostra civilització, i en aquest moment ens trobem havent de marcar una mica quin és l'espai que volem reservar per la intel·ligència artificial a la societat digital que estem construint, no? Llavors, la primera cosa que va passar, la primera de totes que va passar és que Barcelona va fer una declaració de Barcelona de la intel·ligència artificial cridant una mica l'atenció a la necessitat de posar aquest marc ètic en el desenvolupament industrial o empresarial, si voleu, d'aquest sector, no? I de seguida la Comissió Europea va formar el que se'n diu el High Level Expert Group, que és un grup d'experts que han ajudat a escriure les recomanacions ètiques de la Visió Europea de la Intel·ligència Artificial. Això és un document que es publica en sessió de consulta pública, em penso que a la primavera del 2018, i ha anat generant tot de processos consultius i col·laboratius i no sé què, però les recomanacions existeixen i evidentment no són vinculants, per tant, qui vol les fa servir, qui vol no les fa servir. D'aquestes recomanacions se n'ha derivat el que després va ser la AI Act, que va ser el projecte de llei europea de la IA, i ara fa molt poquet, fa escassament un mes, ha passat pel Consell d'Europa, ja l'han aprovat i en aquest moment estem una altra vegada amb la llei al Parlament Europeu, ara toca que els països hi posin, treguin, diguin i desdiguin, no? I això serà un procés que durarà el que duri, i aquí sí que una part d'aquestes recomanacions ètiques es convertiran en norma, no? De fet, fan una regulació perquè no calgui ni transposar-la, vull dir que serà d'aplicació directa, i s'espera que el 26 això ja entri en vigor. Però clar, fixa't, en el mig, del 18 al 26, no? Nosaltres estem parlant d'intel·ligència artificial, no estem parlant de fer cadires, no? O sigui, la velocitat a la que evolucionen aquestes tecnologies dona 40 voltes a la velocitat amb la que es poden elaborar les regulacions, no? Llavors, què ha passat? Que un mes o 2 mesos abans que això entrés a procés d'aprovació al Consell d'Europa s'hi ha hagut de fer un afegitó, més a córrer, perquè tenim el ChatGPT, no? Que ha entrat en acció, i ostres, el donuts, aquí fa falta posar una cosa nova, que en aquest cas ho han fet molt de pressa i han dit que els models de grans llenguatges seran d'alt risc i necessitaran totes les precaucions que estan preveient, no? Però el que jo veig és que la velocitat amb la que es pot legislar no està alineada amb la velocitat a la que desenvolupem la tecnologia. Per tant, mai en tindrem prou amb la regulació. O sigui, és important regular i la regulació exercirà un paper sancionador, bàsicament, suposant que tinguem la capacitat de detectar quan hi ha les infraccions, que aquesta és una altra cosa que s'haurà de posar sobre la taula en algun moment i tractar-la, però no serà mai suficient, perquè tu, quan estàs en fase de detectar la infracció i de sancionar, el dany ja està fet, i la major part de les vegades és irreversible, no? Per tant,
Sí que necessitem regular, s'ha de regular, sobretot s'ha de regular el mercat, perquè en aquest moment estem en una situació que això és territori comanche, no? O sigui, va una persona que sap programar una mica, a les nits a casa seva en hores lliures fa una cosa que li agrada, la posen a l'Apple Store o en el Google Store i aquells que no són més que unes empreses que ofereixen uns espais públics, diuen, doncs sí, o doncs no, i allò està al mercat, i allò s'ho troba tothom que té un mòbil a la butxaca, no? Per tant, està clar que això necessitem regular-ho, però mai en tindrem prou amb la regulació, i per tant aquí hi haurà una feina molt gran de que aquesta consciència ètica penetri i tot el sector, des dels usuaris fins als que dissenyen i creen i desenvolupen i utilitzen la intel·ligència artificial, tingui el codi deontològic prou incorporat com perquè ja no fem segons què, com si diguéssim, no? Hi ha discrepàncies entre els estats membres de la Unió Europea i les grans tecnològiques, o fins i tot amb altres potències mundials? Doncs bastantes. De fet, en aquest moment jo diria que la intel·ligència artificial està jugant un paper similar al que jugava la carrera aeroespacial en el segle passat entre les potències mundials, no? O sigui, ja tenim Estats Units, Xina i Europa que es barallen per liderar el sector. Europa té la batalla perduda quan parlem d'inversions i quan parlem de facilitat de transformar el sector, perquè estem posant 3 zeros menys de pressupost del que posen els nostres competidors i per tant aquí no cal que intentem liderar perquè no ens en sortim segur, no? I per tant hem triat des d'Europa una via una mica alternativa que és ens distingirem per la qualitat o per l'aspecte ètic de la intel·ligència artificial que es promou des de la visió europea, no? Llavors, totes aquestes recomanacions ètiques, totes aquestes regulacions i totes aquestes lleis que s'estan gestant, com si diguéssim, el que fan és posar la persona al centre, exigir un desenvolupament de la intel·ligència artificial orientat al bé comú i posar la preservació dels drets humans com a línia vermella del tipus d'intel·ligència artificial que volem a Europa, no? Llavors això és amb el que està alineades les recomanacions ètiques i la regulació que s'està construint. Aquí, a Espanya, estem jugant un paper bastant de lideratge en aquest àmbit perquè ens hem emportat el pilot, no? Per tant, el pilot de la regulació europea de la intel·ligència artificial el fem a Espanya i es llença a l'octubre, i ara, durant els primers mesos d'aquest any, hi ha hagut un comitè d'experts que ha redactat unes guies que acompanyen la regulació perquè el sector industrial implementi la IA ètica, com si diguéssim, i alineada amb aquesta regulació, i després hi ha hagut un altre comitè d'uns altres experts que hem revisat aquestes guies per assegurar per ja desentrellar les coses que no estaven fines, com si diguéssim, no? Però del resultat d'aquest pilot, la Comissió Europea rebrà el feedback per saber si com està la regulació en aquest moment és implementable de forma fàcil o no i quins reptes planteja en el sector industrial, no? No hi ha cap més pilot, o sigui, només es farà l'espanyol, per tant aquí Espanya juga un paper important. I aquesta visió d'intel·ligència artificial que respecta les persones i em posa la privacy a dalt de tot, la igualtat d'oportunitats a primer nivell i totes aquestes coses, els drets d'accés a primer nivell, no té res a veure amb la visió xinesa o americana de la intel·ligència artificial, no? O sigui, aquí nosaltres defensem que el propietari de les dades és el que la genera, per tant, el ciutadà, val? I estem donant tots els drets del món a que el ciutadà digui, doncs no et dono les meves dades de quimio perquè facis recerca en curar el càncer, per exemple, no? A Estats Units, el propietari de les dades és, per defecte, el propietari de l'aplicatiu que la recull, o sigui que tu et baixes una app americana en el teu mòbil i no t'has fixat que has autoritzat les cookies i et guarda, jo què sé, la llista de contactes, les fotos o el que sigui, i aquesta empresa americana està autoritzada i és legal a fer models teus amb aquestes dades, però també a vendre-les a la teva assegurança de salut, per exemple. I això té conseqüències quan tu després vols contractar serveis, etc. I això a Europa està absolutament prohibit i crea unes
uns conflictes o unes tensions importants amb les grans tecnològiques que solen tenir base americana i que fan negoci justament amb totes aquestes dades que recullen perquè ens ofereixen un servei gratuït i d'alguna manera han de fer l'empresa sostenible. I no sé si recordeu que el juliol de l'any passat, que s'estava fent molta pressió des del missatge europeu amb tot aquest tema de la privacy, de no sé què, va haver-hi un amago que Meta va dir bueno, si a Europa les coses són tan complicades, nosaltres deixarem de donar servei a Europa, no? Llavors, això és perillós, perquè nosaltres en aquest moment no tenim un desenvolupament tecnològic que ens permeti prescindir del que faci o deixi de fer una tecnològica d'aquestes característiques, no? I de moment no s'ha parlat més del tema, però tard o d'hora, ara fa molt poc, a Irlanda els hi han posat una gran multa, no? Però bueno, ells paguen la multa i segueixen fent el mateix que feien. I amb Xina tenim una altra situació, que és que el propietari de les dades és el govern. I, per tant, com que estem en un sistema totalitari, aquest govern ha implementat tot un sistema de crèdit social que, entre altres coses, per exemple, té les conseqüències de que, com que tu no has reciclat bé les brosses durant no sé quants mesos, et ve una multa a final d'any, o com que has tingut un comportament poc sostenible amb l'ús del llum o de l'energia elèctrica a casa teva, no et deixen volar. Llavors, en aquest moment a Xina hi ha de l'ordre de, em sembla, 10 o 12 milions de xinesos que tenen prohibit agafar un avió perquè no han sigut bons minyons i com que el govern els monitoritza a temps complet, com si diguéssim, doncs sap tot, sap si aparques en doble fila, si et saltes un semàfor en vermell, si arribes tard a treballar, si compres masses aliments envasats, sí, no? Llavors, clar, això és molt perillós perquè si tu vols posar els drets de les persones i una mica la llibertat i els valors democràtics en primera instància, aquests sistemes de supervisió continuada són una mica discutibles, com a mínim, diguem-ho així, no? Per tant, tenim una situació que no és ni molt menys equilibrada. Nosaltres estem intentant jugar un paper de lideratge, però fixeu-vos que estem en un mercat global on totes aquestes intel·ligències artificials no tenen processos d'exportació, no passen per permisos, ni per duanes, ni per fronteres, ni s'han de desembalar de cap camió que les porti en un container, ni res de res. Per tant, vol dir que la forma o la capacitat que nosaltres tenim de forçar que això sigui així a Europa és diferent de la que tenim per forçar que els carrets de criatura compleixin no sé quines normatives, perquè tu els pares a la frontera i si no compleixen ja no entren, però això, quan parles del ciberespai, no ho pots fer així, no? I per tant, bueno, és un repte. Hi ha una altra variable que a mi també em preocupa molt, que és que, com que el mercat és global, no només en tenim prou amb mantenir el lideratge de la nostra indústria internament a Europa, sinó que l'hem de mantenir competitiva a nivell internacional també, i al final, quan tu estàs imposant tot aquest màrqueting, que jo penso que s'ha de fer, fa falta resoldre un altre repte, que és com tu fas perquè això no sigui increment de costos per a l'empresari i dilatació del time to market, perquè llavors al final el que estàs fent és demanar al teu sector que sigui com tu vols a canvi de que sigui molt poc competitiu. I quan perds la competitivitat, al final desapareixes, no? Llavors, si desapareix la nostra indústria, la que ens ve de fora, sobre les nostres prerrogatives ètiques, farà el que vulgui, i el que vulgui potser no té de servicio, no? Per tant, tenim un repte que va molt més enllà de voler ser ètics, perquè ens hem de plantejar com aconseguim que el nostre mercat realment sigui ètic, sostenible i competitiu amb totes les amenaces de mercat que venen de fora. La limitació ètica en els algoritmes acabarà afectant la proactivitat dels serveis de l'administració pública? Bueno, això també és un repte molt important, no? O sigui, nosaltres ara, per exemple, venim de tancar un projecte europeu de transformació digital dels serveis socials, val? I la idea que teníem en aquest projecte, que hi han intervingut uns quants ajuntaments de Catalunya, era
fer una intel·ligència artificial que fos com un assistent de la persona vulnerable que l'anés guiant per aquest mar d'ajuts i desajuts i processos administratius que és complicadíssim i que les persones que ja tenim una formació elevada de vegades ens costa saber quin és el pas que hem de fer i quin document hem d'entregar. Llavors, la intel·ligència artificial té totes les condicions per poder facilitar que una persona que li costen més aquestes coses doncs tingui un assistent que li vagi dient doncs mira, acabes d'entrar en condicions de sol·licitar una beca menjador pel teu fill, no? I això es fa així, i has d'anar aquí, ho has de fer d'aquesta manera i tal i qual. Clar, per tu poder fer això necessites que la persona hagi autoritzat en aquesta intel·ligència artificial a vigilar-lo, perquè si no, com ho detectes que ara s'acaba de divorciar i l'acaben d'acomiadar i s'ha quedat sense no sé què i té un fill de 14 anys i pot ser elegible per la beca menjador, no? Perquè una IA pugui fer aquest raonament necessita les dades del context de la persona. Per tant, aquí hi ha un tema, o sigui, nosaltres això ho hem resolt amb un tema de voluntarietat, no? O sigui, és l'usuari que autoritza el sistema intel·ligent a veure més o menys coses de la seva activitat. Però, esclar, si la persona que té a les seves mans donar o treure aquests permisos no es fia de l'administració i tampoc potser no té prou criteri per entendre bé beneficis i compromisos de fer-ho d'una manera o d'una altra, doncs potser tria no compartir la informació i aleshores tot aquest potencial de la intel·ligència artificial no és aplicable, no? Per tant, sempre tindrem un nivell d'IA que podrà fer recomanacions genèriques a base d'uns perfils més genèrics on tu t'acolliràs més o menys, com si diguéssim, no? Sempre pot haver-hi construccions de simuladors on tu, sense dir que ets tu, vas i fas la consulta i dius, escolti, per una tieta que és així i aixàs i té aquestes condicions i les altres tal, a veure aquella que et recomana, com si diguéssim, no? Però, evidentment, si tu vols preservar els drets de que les persones tinguin la llibertat de decidir que deixen que una IA del govern el miri o no el miri amb més o menys intensitat, doncs s'ha d'assumir la possibilitat de que aquestes IAs treballin al 80 o al 70% de tot el seu potencial, que no és poc, o sigui, amb això ja es poden fer moltes coses. Però sí, o sigui, trobar aquesta ratlla fina entre el que és la proactivitat del sistema en benefici de l'usuari o del ciutadà i els sistemes de supervisió com aquests que parlàvem de la Xina, doncs és una línia, no? És una línia que farà falta, jo penso, generar molta confiança. O sigui, tu perquè un ciutadà que no es coneix les normes al detall i no sap ben bé fins a on el govern pot fer servir o no pot fer servir segons quina informació teva, perquè un ciutadà d'aquestes característiques doni les seves dades, necessitaràs, tu com a govern, generar molta confiança, o sigui, que aquest ciutadà et vegi com algú que vetlla per ell, no com algú que li vol posar multes o com algú que el vol constranyir o com algú que el vol limitar o com algú... No? Llavors, jo penso que hi ha una feina molt gran a fer en canviar la percepció que la ciutadania té del que és un govern.